Hola i benvinguts a un nou programa de festa. Els nostres convidats d'esta setmana, encara que no són una associació festiva a l'ús, com les que de normal solen passar per el nostre programa, sí que són persones que, gràcies a ells, molta gent de la Pobla, de diferents generacions, han tingut l'oportunitat de poder viure moltes nits o moltes vesprades festives. Avui tenim al nostre plató a tres dels integrats dels grups, els Jaguars, que venen de participar en un certamen musical molt prestigiós a Holanda per segona vegada. Jo crec que és important fer este incís i amb ells anem a parlar de com ha sigut la seva estada als Països Baixos i també la història d'este grup que representa la Pobla per tot arreu. Tenim avui al plató de festa a Toni Gómez, el Gat. Benvingut al programa de festa. Ben hallat. També tenim, encantat d'estar aquí. Igualment. També tenim a Antoni Soriano, que és el baix del grup. Benvingut al programa de festa. Moltes gràcies. I a Juan Hernández, que és el teclista del grup. Encantat d'estar aquí amb vosaltres. Toni, estava comentant que no sou una associació o una entitat festiva a l'ús, però quanta gent de la Pobla passa vesprades i nits de festa gràcies a vosaltres? Ui, jo crec que de la gent de l'època nostra i d'un poquet més joves, molta gent ha gaudit de la nostra música, perquè, clar, era una música que d'alguna forma estava un poquet oblidada pel tema ara de les noves ritmes, noves tecnologies i demés, però que nosaltres, bueno, des del 2013, hem tornat agarrar aquest tipus de música i ha sigut un èxit des del primer moment que varen tocar. La gent se queda, bueno, encantadíssima perquè diu, això és el que jo necessitava sentir, que jo no vull sentir tant de reggaeton i tal. Bueno, doncs això és el tema. Toni, també com estava comentant, no? el teu company, molt important, no? Ja no soles per tota la vida que està donant vos a vosaltres esta nova etapa del grup, que ara passarem a desgranar, sinó també pues, aquest aspecte important, no? Un tipus de música que avui en dia tal vegada puga caure en l'oblit, esteu mantenint-la en plena vigència. Sí, és una de les coses que nosaltres estem fent precisament ajuntar-se altra vegada per retornar a replegar el que era l'espírit dels anys 60. Aquest tipus de música entonces, era molt conegut, hi ha molts grups, sobretot en la part nord d'Europa, els Shadows, els Spoonies, en Estats Units, els Ventures, gent que ha fet música instrumental, a vegades en un cantant, com era Cliff Richard, i la veritat és que aquest tipus de música dels anys 60 nosaltres volem que continuï respectant la música actual, però nosaltres divertim a la gent i això on vas plena. I Juan, s'imaginàveu que una música que, com estem comentant ara, és de fa diverses dècades, continuarà tenint tanta vida, tanta força com s'està demostrant? La veritat és que és una sorpresa veure que passes la frontera i allí continua sent una música... Una opció més. Sí, que la gent escolta sovint, que ompli sales, que se demana i així pues, estava un poquet oblidat. No? I en aquest aspecte pues, no és que sigui la intenció de nosaltres anar a cobrir una part de lo que falta, sinó el que fem és lo que volem, el que ens agrada. No? Primer la germanor que tenim, perquè n'hi ha una amistat grandíssima, i després pues, això, fer una música que sempre ens ha agradat i la veritat és que fora de les fronteres sorprèn molt l'acceptació que té. M'agrada molt la puntualització que has fet, fer allò que ens agrada, sí. Perquè és fonamental, no? Perquè si no seria anar aquestes una miqueta de la vida molt contracorrent, no? I més en aquests moments, no? Que al final ja sempre ha sigut un hobby, però bueno, ara molt més. Sí, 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 inclús un segon treball, però ara estem jubilats ja i la veritat és que és un luxe poder fer això. Part del motiu pel que esteu així en aquest programa de festa és per a que ens conteu de primera mà com ha sigut aquesta segona experiència en Holanda. Conteu-nos quants dies heu estat, com ha estat el festival i quina valoració feu. Quant dura el programa? Bueno, el que vulgueu, podem fer un extra especial, si voleu, també. No, si m'aparem a dir-te des que aplegarem allí... Podeu. Que ens estaven esperant en els braços oberts, literalment, uns abraços, i oh, los Jaguars, és que, no, és algo inenarrable, no sé, és algo que te fiquen els pèls com escarpies. De veres, ha sigut una... El primer viatge, quan anàrem, no teníem ixe recibiment, sinó que érem un grup més i tal. Hasta que tocàrem, i quan tocàrem que la gent se fica de peu, i la gent aplaudint, i otra, i otra, i otra, i cantant, i nosaltres
en temas instrumentales. Entonces, a partir de ahí, y bueno, hago también un contacto a través de Facebook, de Messenger y tal, y cuando aplegaren, bueno, yo aplegué, y bueno, mis compañeros te pueden contar la suya versión de lo que hay, pero yo, fabuloso, fabuloso, maravilloso. Sí, mira, yo partís de la base de que en ese país y en los países del costat, como es Inglaterra, Alemania, Bélgica, Francia, que son los grupos que han tocado en compañía nuestra, en los cartells se ve que son, estos son vosotros, estos son de Bélgica, aquests son de... Important fer l'incís, que sí, es un festival de música de carácter sí, internacional. Sí, efectivamente. Sí, europeu. Això, anem a veure. Això ells diuen Cliff Richard and the Shadows Meeting Holland. Vol dir, es una convención europea que arreplega a grupos de varios países, siempre basado en la música de Shadows. Y ese evento es va a hacer porque ni había un matrimonio, que ya no están, en el San 60, que les agradaba mucho ese tipo de música, y va a crear este evento. Y a partir de ahí, cada año se fan dos meetings, dos convenciones, una en abril y otra en octubre. Nosotros anarem a la que feia 61, la primera vega, que era en el año 2017, y esta es la 67. ¿Por qué anarem a la primera? Pues porque nosotros en comenzar, cuando tornarem, comenzarem a hacer música de Shadows, nosotros ficarem esa música en las redes sociales, en YouTube, en Facebook, y a mes varen contactar en... ¿Cómo anem a veure? ¿Vosotros cómo aneu ahí? ¿Qué vos porta? ¿Qué tal? Contactarem en el presidente de la fundación y anarem la primera vega a China, callaets y a ver qué pasa, y allá va a ser un boom. Y la segunda vega es porque nos han tornado a quedar y nos han invitado precisamente porque somos quien somos y tenemos el honor de ser un grupo español que ha representado a este país en ese tipo de música dos vegaes. Només n'hi ha un altre grup espanyol que ha fet això, que són los Lleig, que són de Madrid. A Madrid. Juan, segons estan explicant els teus companys, això és el que tradicionalment se diu ficar una pica en Flandes. Más o menos. Millor dit, eh? Más o menos. Sí, sí, casi en Flandes, però bueno, en la part baixa de Holanda. En la part baixa de Holanda, en Tilburg. Allí estan més acostumats a aquestes coses, no? Però la veritat és que a nosaltres ens xoca molt aquest recibiment. Y se omplir una sala a 25 euros la entrada. Dios, eso allí ni de coña. Así sería molt més complicado. A 3 euros ya. No, complicado no. Y te diré una cosa, sería imposible. Juan. Te diré una cosa, Juan. A mes ni hay gente que va allí y como es un hotel, la gente fa el fin de semana al hotel. Sí, o sea, sí, que hay que pagar el dormir y el minchar todos los días. Sí, o sea, no son los 25 euros de la entrada, sino la estancia en el hotel. O sea, la gente que va allí se gasta una pasta para ver ese espectáculo. Y recuerdo que estaba en dinant o estaba en sopant y venían en la copa de champán a brindar en compañía nuestra. Españoles. Gracias. Sí. España. Sí, thank you for your music. Sí, sí, gracias por vuestra música. Sí, sí, sí. Eso, sí, en primo, la verdad es que tenemos el ego hasta allá dalt, es Kleenex, es fem pols, no fabriquen prou Kleenex. Pero es normal también, es normal. Sí, exacte. Allí sí. No, di que también es normal la vuestra reacción, el estar tan pagats, ¿no? El estar tan pagats. Sí, sí, sí. Te puedes imaginar. Claro, pero a la gente que también no vos acabe de conocer del todo, y estiga preguntándose, ¿cómo puede ser que un grupo de la Pobla, y no hay que desmerecer porque siga de la Pobla, porque así tenemos de lo mejor en lo mejor, no anem a enganyarse, no es por ser patrióticos, pero es la verdad, ¿cómo acabeu o cómo contacten por primera vegada amb vosaltres per a que aneu a tocar a Holanda? Sí. ¿Cómo es ese nexo en común pero el cual vos descubrixen? Per YouTube. La primera vegada es porque, como las redes sociales son las que son, imparables. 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 Yo, doctor Echant, en mi ordenador, buscant música para ver quina cançó mos acopla, sí, traure cosas, veig un grupo, que es un grupo británico, que es diu Los Riders, y me agrada ese tipo de música que fa, y veig que uno dels temes que fan fica convención europea, pam, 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 pam. Y yo me quedé y dije, oye, esta gente va ahí y tal. Y entonces yo envío un mensaje a la fulla de ese grupo y pregunte, oye, ¿cómo vais ahí? ¿Qué es eso? Y entonces esta gente me dirigís al fundador del evento.
llama a fulano de tal, le digo en Ferrinais, es una excelente persona, es una maravilla de hombre, y me dirichisca de él y digo, mira, nosotros somos un grupo, hacemos ese tipo de música, son de la Pobla de Vallbona, Valencia, y podría saber en qué consistís eso que tú haces. Y el hombre me explica, pam, pam, somos, pam, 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 y a partir de ahí ni a un fil de comunicación hasta que fiance de vosotros, pensé yo, bueno, fiance no, tenemos 80 vídeos en YouTube. El hombre nos dijo, vale, os invito. Y entonces nos invita a vosotros a través del regidor de música del Ayuntamiento de la Pobla. Y nos envió una invitación al Ayuntamiento y a vosotros. Y a partir de ahí, todo lo que ha ocurrido. Vosotros principalmente, encara que ahora esteu teniendo estas experiencias a nivel internacional fuera de las nuestras fronteras, esteu acostumbrados, como no podía ser de una otra manera, a tratar amb el público local. Públic valencià, que per extensió té eixa fama també de ser, certa manera, un poc passional. Però veniu certament impressionats de tan bé que vos ha tractat el públic d'allí. Què diferències n'hi ha entre tocar ací a València o tocar a Holanda? Mira, nosaltres podem dir que, hasta ara, tot el que ha tocat en València ha sigut molt ben acollit. Molt ben acollit i la gent ha disfrutat tant. Però, en un país estranger que no te coneixen de res, ixa gran acollida i ixa emoció que ficaven, la gent tota pendent de cada moment i xes que fes, esperant que això va aplaudir, és molt diferent. Perquè, bueno, així ja més o menys te coneixen i ja saps el que n'hi ha. Però és, la diferència que n'hi ha és sobre valorant-ho molt bé, perquè aquella gent és més xelà, no és més això. I que veig aquella gent xelà, salsa de peu, aplaudint, i bravo, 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 i tal i qual, doncs és algo que així també ens aplaudixen, també diuen, ole, i tal, queremos un hijo tuyo, bueno, si és tonteries que diuen a aquesta altura, jo, mira, ¿quieres un hijo mío? Pues mira, jo no tinc tres en casa, agarra el que vulguis, que ells no se va de casa mai, no? I així la compartim despeses. Bueno, pues más o menos yo, de la meva part, és el que crec jo que és. I, clar, estos festivals, Juan, també és una manera, ve a ser un poc com fer, com l'equivalent a fer turisme, no? Amplies mires, amplies la teva cultura, coneixes, no només un públic nou, amb maneres diferents de comportar-se, sinó també poder conèixer altres clubs, familiaritzar amb els seus integrants. A més, és molt gratificant veure grups que tenen una tradició ja d'actuacions que no paren i que tenen aquesta humilitat al parlar amb tu, o que inclús que et donen l'enhorabona, diuen que molt bé, i també coneixes ahir les costums, també, clar, no hem estat el dia de l'actuació només, hem fet un poquet, sempre aprofitem per fer un poquet de turisme, conèixer la gent, les costums, la veritat és que li ho recomano com se vol. És fantàstic, fantàstic. La gent en Holanda, una gent amb molta educació, molta cultura. I puc dir una cosa? Molt agradable. Que n'hi ha molta gent, grups d'estos, que pelen i pelen per anar, i no van tots. Perquè n'hi ha una selecció molt important que la gent no ho sap, en la qual és una cosa més que encara te gratifica molt més. Perquè nosaltres no som, ara mateix ja, no som professionals, no ens dediquem a això, encara que han sigut professionals en la nostra vida, cada un en el seu tema, però aquesta gent que competeix amb nosaltres, entre cometes, no competeix, sinó que cada un fa el seu, i això se dediquen a això, viuen d'aquesta música, i nosaltres no, nosaltres viuen de la il·lusió de fer la música. És una cosa que transmitim tant d'això. Sí, mira, així fas un ball. Antigament, en els anys 60, tu saps que anaves així, me'n recordo que anàvem allà al Cil Rialto, que n'hi havia ahir fent ball, nosaltres tocarem ahir, Los Gama, que era un grup de la Pobla, i fes balles diumenges i tal, i fes les cançons de l'època, pim, pam, pam, i la gent ballava i tal i qual. Ara ja això no es fa, ara és la discoteca, la discomòbil, la no sé què. En aquests països els grups segueixen fent música en vivo i la gent ballant d'aquesta música. És la diferència, o sigui, n'hi ha una cultura musical molt més elevada en aquest tram de l'entendiment de la música que en Espanya. Per a algun jove el tindrem despistat, segurament, és probable que no vos conega. I per acabar de contextualitzar qui sou com a grup, què estil de música és el vostre? Vull dir, aquell que vaig a un concert vostre, què va gaudir, què va sentir, què va a veure? Jo dic que el tipus de música que tenim nosaltres és música, en general.
pot ser de sabor als 60, 70, és música, perquè nosaltres les interpretacions que fem és tot música pura que es va, bonica, integrat, n'hi haurà gent que li agrada més, n'hi haurà més, que li agrada més el tipus més, més rocós, més, més tal, però és un tipus de música agradable per a la gent. Contesta la pregunta. Pues mira, el tipus de música que fem nosaltres és bàsicament instrumental, de grups que han sigut famosos, ho ha comentat antes, de Shadows, Cliff Richard, los Spoonies, que eren suecos, de Ventures i tal. Fem música d'aquest tipus, però també fem versions. O sigui, per exemple, nosaltres tenim un tema que el canta Tina Turner, que, diu, que es diu... The Best. Com diu? The Best. Simply the Best. Simply the Best. Per exemple, nosaltres fem... Pues una cançó que no passa mai de moda. Que no passa mai de moda. Nosaltres fem no temes basats en la banda sonora original de El Último Mohicano, Éxodo. Bailando con Lobos, Éxodo, la, Éxodo, La Mujer de Rojo, La Mujer de Rojo, versions. Fem un tema de Elvis Presley. Que de Alan Parsons. Un altre de Alan Parsons Project. O sea, Procol Harum. Procol Harum. Casi la estrella. Modi Blues. Modi Blues. O sea. Mariette, pero instrumental. Instrumental. En el componente de que casi el 100% del temps, bueno, ahora ya no tanto, es la guitarra solista la que. No. El tono de la típica guitarra, la Fender Strato del 60, 70, y ese so tan cristalino, tan bonico. I és, diguem, més, més protagonista. Últimament li vas menjant jo el terreny un poc, sí. No? Perquè jo sóc un poc pesadet, no? No cregues que... No cregues... Que fer-se sempre un espai. No, no, cregues, no cregues que si tu sents en un tema fer la flauta en el teclat del Hammond és una meravella. En Bailando con Lobos, que tot el món coneix la banda sonora de la pel·lícula, no? Pues esa flauta que se sona, aquí el amic, vamos, es que ho borda y nosotros se podem anar y pues... Y la, la flauta dolça de l'Último Mohicano. Pues pregunto per què estic en ells. Tira't a la llista. Ja està bé. Bueno, jo crec que és fàcil arribar a la conclusió de que en aquests moments esteu vivint una segona joventut, no només personal, sinó també grupal. Però jo vull parlar un poc de com va ser també la primera. Bueno. Com foren els inicis del grup, bueno, pues perquè que són aquells fets que desencadenaren que naixera el grup Los Jaguars a la Pobla? Pues com diguem moltes vegades el nostre currículum, la nostra història, és pues, dins dels pobles, en aquell entonces, pues, sempre hi havia tots els grups que s'ajuntaven i feien música de tal, i cantaven i més. I d'ahir a ahir pues, naixerem uns, vosaltres, perquè vosaltres, quan vosaltres varen naixer, hi havia grups d'ací de la Pobla que estan consolidats, per exemple, que se dien estos de los Montuno. Carillo, sí, no? Arturo Balaguer. Sí, Montuno, que el tocava el teclat, Jesús Martí, Correa, el germà Xicotet Germà. Tocava la bateria i el Jesús que tocava el saxo. Sí, hi havia grups d'això que hi ha, que hi ha orquestres consolidades. Molt bones. I com se dien els primers, que no me'n recorde. El primer que anava també el confitero, que tocava l'acordeón, que anava no, també no pandereta recordo. En la caixa. No me'n recordo. Bueno, que hi havia unes orquestes ja... I nosaltres, grups jovenets, què fem? Pues entonces, quan van prenguerem a fer versions, cantaven de los brincos, cançonetes de los brincos, de temes d'estrangers, de los turtles, de no sé quantos, i ja anàvem evolucionant. Després ja anàvem evolucionant una mica antiga, ficaren ja els teclats, ja... Bueno, més o menys anàvem sobre la mesa i fèiem ball. Ja vingué també un cantant, que li deien Esteve, que de Benissanó, el teclista nostre, que ja no... Desgraciadament ja no està amb nosaltres ja fa temps, que és Juan Josayas, el teclado. Bueno, més o menys ahí anàvem funcionant. Dels tres, sí. el que és fundador del grup, sí. Eres tu ara mateix, sí que m'agradaria un poc que me'n contareu en quin moment i com o per què s'incorporeu. Pues jo te diré, es començaren dos de la Pobla i tres de Benaguasil. Quan la gent va emprenguer anar-se'n a la mili, per exemple, que era un hàndicap perquè te pillava una edat, entonces, bueno, pues anaven substituint-se uns a altres. Primer eren cinc, se n'anà un a la mili, que va ser el baixista, jo tocava en este home en una rondalleta que n'hi havia així en la Pobla, que es deia la rondalla del Cisne, tocàvem
¿Cómo le dieron? Ramón el Carretero. Ramón el Carreter. Ell i jo, jo tocava la bandúrria, ell tocava la guitarra, veníem a ensaiar així, així a la casa aquesta, així de baix. I, bueno, estic, per què no vens a tocar amb vosaltres? I dic, pues bé, jo tocar la bandúrria en 12 cordes, a tocar el baix, 4 cordes, i això no té grosses. Pues dic, pues vale, i anàrem, i m'emprenguèrem, i tal i qual. Mira, era la pura joventut que vol divertir-se i que, i ara que no mos sent ningú, ligaven més i tot, No, sempre és molt sempre tingut fama, cadascú la part que li ha tocat. Mira, sempre, això és la fama que em porta sempre el músic. Tira fama i xira't a dormir, també. Vull és que no, anaves a tocar. Tocàvem així de vesprà, en Xiva de nit, a l'endemà se n'anàvem a Xelva, i no sé, bueno, tocàrem en la sala Gran Via d'Oliva en companyia de los Canarios. Els teloneros. Fórem els teloneros de los Canarios, en l'època. I tot això, quan un és jove, ho viu molt ràpid, molt ràpid, però sí, donava peu a que la gent, sobretot la gent jove, t'admira, és lo habitual, i tu t'ho passes de categoria. I recordar la història, resulta que nosaltres fórem, varios anys, els que tocàvem en el Club Universitari de València. Ahir volia arribar, però... Ahir volia arribar, i a l'actor sobre els Canarios, també. Però sí que m'agradaria que també Juan me contara el moment en el qual s'hi va incorporar les llaves. El moment el recordo molt bé, perquè tenia un poc de contacte amb ells. Però bé, ja quedarem per un almoçar, lo clàssic, que al final... I digueren, xe, és que podies col·laborar amb nosaltres perquè anem a fer el 50 aniversari del grup. I jo dic, ostres, a mi m'agradaria anar per fer-li homenatge a Juan Josayas, que va ser companyer meu de treball, el germà també, i clar, tenim un víncul més de companyerisme, d'amistat. I per mi era important en aquest moment fer-li un homenatge a Juanjo, i es va dir, d'acord, ensaiarem vosaltres, farem això, i a partir d'ell ja parlem. Pues mira si parlem. Va, que hem parlat, ja hem 6 anys. Ja van anys davant. Ja portem 6 anys. Volia també desgranar moments importants d'aquella època. Jo no sé si en certa manera definir-se ja com uns Latin Lovers de l'època, el meu resposta en certa manera. Però jo volia dir que volia fer la pregunta aquesta, que al principi fóreu el grup oficial del Club Universitari de València. Imagina que per a vosaltres aquella seria una època molt divertida, molt especial, que recordareu amb molt d'afecte. Què recordeu? Què vos ve a la ment? Maravilla de... Espereu, què vos ve a la ment que puga contar-se en la tele? Sí. No. Diu-hi de 9 anys que teníem per ahir, meravellosament bé. A més, és que la gent ballava, tenim fotos que la gent estava en el germà, eren els baixos, d'on era el bar del... En el carrer Comèdies, darrere de la universitat. La universitat era un sòtano... On feien el ball, que hi havia un teatre, i hi havia un teatre al costat. Sí, i el que passa, entonces els balls eren en directe, en grups en directe, i entonces nosaltres estirem allí. Per aquest club han passat molta gent, quasi tots els grups de València han passat per aquest club. Però en aquell moment era com estar en el centre de la movida, no? Sí, en València. Sí, en València sí. I te podia dir que nosaltres estàvem en el club universitari, tocàvem en Xina, i estaven los Neptuno, estaven en el club Lara, que està allí en la plaça eixa que on està el Corte Inglés. Sí. Me'n recordo com se diu. Sí, sí, sí. La plaça molt famosa. Sol Magnànimo. A Força Magnànimo, sí, però com se diu? El parterre, la banda de darrere. El parterre, no m'eixia, exacte. Doncs ells tocaven a diaris, i llavors estava Jesús el Rebusca, estava Ramon el Rebusca, estava el maestro... Però era un altre tipus de música. Però ells era tipus boat, era... Però vamos. Sí, ell era música dels anys 50, vull dir. Era música de... Era orquestal, no era pop, com fem nosaltres, perquè nosaltres fem temes de lo que estava en boca entonces, de Brincos, de Pequeniques, de Adamo... I la Xica Yeyé. I la Xica Yeyé. Fem... La Xica Yeyé. La cantava Vicente. Fem de tot això, i estos eren orquesta, més tipus... No, però... Sirvem una Habana Club... Però jo t'ho diria perquè era, també era recent vinguts també que estiguen també en Holanda. En Holanda estiguen... I en Suècia. No, en Suècia. En Suècia, Dinamarca. Ells venen Suècia, Dinamarca. M'he contat Jesús d'estar en Dinamarca. Sí, era Suècia, Dinamarca, que gravaran un disco, Momento de Besos, que era el cantant el que la tragué, Spanish Eyes, Ojo de Española, bueno. També tenien trajectòria. Que ells foren famosos, insistís,
a vegades són més reconeguts els músics per allà que per ací. Ells allí, eren un grup, una orquestra meravellosa. Es tractaven molt, molt bé, gravaren un disco i quan passaren la frontera, això m'ho contava mi Arturo, el disco no els deixaren passar el disco. Estem parlant dels anys 50 i algo, quan en este país les cançons d'Elvis Presley tardaven 2 anys en arribar. Veig tu. Mira, te vaig contar una anècdota que no és nostra, los pequeñiques. Els pequeñiques, quan es començaren, ells eren un grup que es va fer en un col·legi, amb la majoria que es coneix, pam, el músic, pam, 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 pam. O este xic que tocava Toni, este que tocava... La guitarra? No, el que canta l'harmònica. Ah, sí, Miki. Miki los Tonis. Bueno, Miki los Tonis, son pare era un general, un secretari de l'exèrcit, i tenien contactes en Torrejón de Ardoz. I entonces, a través de, se n'anaven a tocar allí per soldats americans. Uns altres en la base de Rota. Vull dir-te que així la música arribava a través dels americans, dels discos que portaven els americans. En Espanya no se coneixia ni a Elvis ni tal i qual i qual. Pues anaren a tocar una vegada estos a la base de Torrejón i, ai, que bien tocáis, que bien, no sé quant, no sé menos. I per aquell entonces estava así Perón, en Madrid. Varen anar a una festa de puesta de largo de algú. Aquell va sentir la música, oi, que bien suena tal i qual, i algú li digué, pues sonaria mejor si tuviéramos una Fender, si tuviéramos un no sé qué, no sé cuántos. Ah, muy bien, muy bien, muy bien. Oye, ven un momentito, mira, atiende a este chico que te diga lo que, cómo tocarían de bien. Y me contaban los pequeñiques que un día, estante en el local de ensayo, aparece un camión, entren, fulano de tal, vale, voy, salió el baixista, pom, i es portaren tots els instruments que havien dit que es feien falta per tocar bé. Es regalaren. Bueno, i en Espanya vivíem encara, pues, en una època un poc més atrasada en aquest aspecte. Tal com esteu comentant, i m'agrada que aneu nomenant i traient a la palestra noms de diferents grups, perquè, clar, en certa manera no s'entendria el principi o la fundació de los Jaguars sense entendre aquesta efervescència musical, no? Sí. Que se vivia en aquella època, especialment també en la Pobla, no? Com esteu comentant, que hi havia diversos grups. Sí, per supost que sí. Era una cosa que era, de més, la il·lusió. Bueno, jo, a part de los Jaguars, també ha format part de altres grups, com eren los Gamas, estigui també en Ernesto de los Hoopers, i acabi, diguem, antes de tornar a retomar lo que eren los Jaguars, estigui en Juan Bau, també acompanyant-lo en ell, que ara va José Luis Faulí, ell és el manager i pianista i tal. I bueno, i tornant a lo que estaven dient d'antes, d'ací de la Pobla, perquè jo soc de la Pobla, i sent que la Pobla, l'Arturo Balaguer, el mestre, un viatge se me queixava de que havia fet moltes composicions i que així no l'havien apreciat i que quasi la banda i tal que no havien fet molt de cas el que n'hi havia. Ser profeta a la pròpia casa és difícil. Mira, Arturo, si tu fas un tema per los Jaguars, jo t'asseguro tu que és Jaguars, mos feu un tema per nosaltres que el tocarem en la Casa de la Cultura, i a la Mixia plorant. Un tema que vosaltres, instrumental, ella al piano, se fica al piano, diu això i això, es van fer els arreglos, les coses, que per cert Juanito també estava, i estava també Faulí, José Luis Faulí. Última pregunta de Remember, abans de tornar a l'actualitat rabiosa, i què passa per a que estiguereu tants anys com a grup, no de manera cadascú individual relacionada amb la música, que sé que això no ho deixa de dir, què passa per a que el grup estiguera tants anys fora d'òrbita? Pues la mili. Principalment, era el temps de casar-se. Sí. Arribaves, fes la mili, te casaves, i alguns, el meu xample, jo m'ho vaig deixar, a sí. Més, vaig deixar de viure en la Pobla, vaig anar a viure a un altre puesto, el contacte ja no era el mateix, perquè si estàs en el poble, sempre tal i qual, i la prova està que quan jo he tornat a viure a la Pobla, vaig trobar en este senyor, per la carretera, per la ventania del cotxe, i escolta, que no tornarem a tocar? Ah, bueno, bé, pues ja parlarem, i tal, qual. Al cap d'un mes, tu, toquem o no toquem? I això és la història. Jo quasi no m'havia dit això, però una de les coses també que no hem dit en aquell entonces és que dins de la il·lusió pot ser, que si no m'era passat la desgràcia que passava, perquè teníem un senyor que s'enamorà del grup, dels xavals del grup,
i digui, vosaltres aneu a gravar un disco, jo me vaig a encarregar. I estava fent tots els preparatius i tal, era un representant, de València, que sí. Estava això. Tingué la desgràcia que... És un tio que portava els millors grups de l'època. No sé si se matà o no sé quantos. I com, per desgràcia, si no vivies en Madrid o Barcelona, no gravaves, perquè en València no se gravava, no n'hi havia ni havia estudi, i si hi havia alguno era, no tenia influència, tenies que ser de Madrid o Barcelona. Entonces, bueno, nosotros este home, en tot l'empeño, se n'anava per allà, es pegava amb una pinya en l'antiga carretera, la Nacional 3, i el cotxe es va deixar fer pols, l'home se va salvar de milagre, i el projecte que portava se va retrasar i tal i qual. Que a part d'això, si no hauria sigut per això, perquè jo sé de companyeros, per exemple, tinc que fer menció ara també, el bateria que tenim ara és Vicente Segarra, que és Martin Jack. ¿Vale? Este era el bateria de los Jacks. Jo me recordo que els Jacks anaren a gravar, feren temes de Marisa Simó i anaren a gravar a Madrid, perquè era un tema que deia la Bacalola i una altra que no sé quan, tal i qual. Feren dos discos, sí. Entonces, bueno, vull fer menció també perquè desgraciadament ha caigut malet i el tenim un poquet malet, no ha pogut vindre amb vosaltres allà a Holanda. Tenim molta il·lusió en vindre. I dins del que n'hi ha, pues, tenim que agrair al primer bateria que vingué, que és Juan Acedo, que és quan estigui en el 61 convenció, i que li va dir, Juan, mos passa això, i este xic està malet i no va poder vindre i tal. I el que faig a falta, i corre que te pillo. Li donarem corda i en un mes farem un repertori de 25 temes. Però un mes de quantes hores? Un mes de... Quatre ensaios d'una hora. De quatre ensaios d'una hora. Sí. Fem, si voleu, un xicot de parèntesis en los Jaguars, perquè sou una peça més de l'engranatge musical que n'hi ha a la Pobla, que per sort és ampli, és divers, i una part important està aglutinat baix el paraigües d'Eras, que té, per dir-ho d'alguna manera, la seva seu o el lloc on desenvolupa la seva activitat en les aules musicals. Poques persones, poc més adequades per a parlar d'Eras que el president i el vicepresident de l'entitat, que és, avui en dia, Eras com a projecte, és una associació, òbviament, però que és com a projecte musical, a qui empara, quina és la seva activitat? A tots els músics que tinguin inquietud, n'hi ha diversos grups que s'estan fent, s'estan formant, i que es dona l'apollo, estem en les aules municipals, i a més tenim també les aules que donem classes, tenim classes de piano, de batucada, tenim de guitarra, de bateria, de canto, dolçaina, de cant i piano. Entre ells està, per exemple, el maestre Faulí, està donant classes d'això, i és didàctic i ensenyant a la gent. Tenim un muntó d'alumnes i això és una cosa d'ensenyar i de fomentar la música perquè no pare. És una de les metes que té Edas de fomentar, ajudar, i de fet, tinc que donar-li també que ens ha donat molt d'apollo per anar-se en este viatge allà a Holanda. Des de la regidoria de música, estàs parlant? Sí, la regidoria de música, sí. Des d'Edas, des d'Edas. Sí, el concertal de música, Fran Esteban, que és una excel·lent persona, sempre ens ha estat ahí... Ha estat també, perquè ell és músic també, i també ha estat... Sí, com ell és músic també... De certa manera, la sensibilitat i cap a totes aquestes coses és molt més fàcil que qualsevol persona que potser no tingui una relació directa amb la música. I te diré que la importància d'aquesta associació és que hi ha gent, xiquets, que van a dependre, paguen una quota mínima, tot això se fa sense ànim de lucre, lògicament, paguen una quota mínima, i el que li agrada tocar la bateria, doncs pot dependre-la ahí, que li agrada tocar la guitarra, n'hi ha mestres que estan ensenyant, administrativament tot correcte, i bueno, l'Ajuntament també té una intervenció. Tenim un conveni d'ajuda. Però se signa de manera anual. Sí, efectivament. Però l'important és que allí acudeix molta gent jove. El mateix que els joves, més això, van al llarg de la joventut, això és un altre foco de tindre a uns xiquets que van deprenent el que els agrada. I nosaltres estem encantats perquè la resposta és molt important. I també important, que estic ara recordant que aquests convenis intenten que cada any s'impulse una activitat nova respecte a tot allò que està fent-se anteriorment. Estem també en el tema d'investigació i de ficar, de veure si podem
retornar la rondalla. Correcte. De la Pobla. Sí. La rondalla que antes, com ha dit el meu company, Toni, la rondalla, jo crec que l'última rondalla que se toca així en la Pobla, eren tres, la rondalla al Cisne, sí, que eren dos guitarres i una bandúrria, que anaven per el poble, que sí, l'antiga rondalla que n'hi havia, varios, estava pues, el Tabo, el no sé quantos, bueno, anarem, i una nit anarem a fer-los una serenata, i haver vist tu aquestes persones, sí, ja, que tenien ja 80 anys i tal i qual, sí, en canoncillos i això llarg, aixina, que estan xitats plorant, pues, en la bandurrieta, fent, que no puc tocar per un segon, tocar-les, pues, pues mira, això, entonces, això és important, perquè així en la Pobla sempre hi ha hagut tradició musical, sí, la banda de música, que ha anat per ahí, ha guanyat premis i tal, nosaltres hem anat, jo he anat en una rondalla que hi havia en Llíria, uh-huh, i anàrem quan feien allò del 1 de maio en l'estadi Santiago Bernabéu, que anaven en el folclore de totes les comunitats, bueno, entonces eren províncies i tal, me recordo que era un homenatge a Granados, me recordo de tota la vida, i anar a la rondalla de Llíria, i era això, el folclore que n'hi havia en els pobles. Rondalla del Micalet seria. La rondalla del Micalet, uh-huh, i així, pues bueno, pues anem a veure el que és. A veure el que estem allà en allò. Tornem als Jaguars. Molt bé. Imaginàveu que aquesta segona etapa anava a ser tan exitosa? Jo crec que està ben qualificat. La veritat és que ni s'ho esperàvem ni s'ho plantejàvem. Estàvem per pur plaer. No anàvem ni a competir en ningú, ni a estar en el rànquing D. Això també te dona una tranquil·litat, no?, per fer el que tu vols ben fet. No n'hi ha pressa per fer res. Simplement estem, com tu has dit, estem visquent una segona joventut, o a lo millor la primera meua, perquè jo m'han prenent molt jove en la família i tal, i ara la veritat és que per mi això és una meravella. La veritat és que això d'haver actuat en puestos, recorde, no moles estar tocant ahí per l'avinguda del Cid, sí, tota la gent ballant, ves 200, 300 persones tots ballant, i dic que la música dels Jaguars, dic, és que ara me dono compte de que és ballable. Sí, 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 sí. O sigui, i en lo de l'Holanda, pues sí, la veritat és que estem un poc al·lucinats. Jo, per mi és algo molt gran. Jo que estic en diverses formacions, per mi Jaguars són intocables. Mos han dit d'anar a Bèlgica. L'any que ve. Bueno, que allí, els dubtes són la porra, és la primera vegada que se'n deixa allà. Preparar l'entrevista. Va ser allí uno que digui, oiga, ¿y cuánto, ustedes podrían, cuánto costaría que ustedes vinieran a Bèlgica? Ah, vale, vale, dime dónde, cómo y cuándo y, bueno, haremos números. El caixet. Claro. Nosotros tenemos el nostre caixet. Estem fent pressupost. A part que nosaltres han fet molt per a les... Si voleu en aquest pressupost, si poden anar dos de la tele amb vosaltres... També, oi, a veure. Hi ha càmera i un locutor, seria bé. Ja ficats, faríem un reportatge perfecte. A més, seria... Bueno, però en aquest cas, si anem, no és festivals de res. Són nosaltres, és a fer, com els Jaguars, que venen a fer una actuació en un pavelló de no sé què, que mira, jo estic documentant-me l'altre dia, sí. I és fer una actuació d'un parell d'hores i ja està. Uh-huh. Veges tu, sí. Fa un momentet heu llançat, de manera un poc còmica, no?, alguna pincellada de quina és la reacció del públic, no?, quan uh-huh, actua, però principalment quan és així a casa nostra, que són el gros, no?, d'actuacions vostres, bé siga concerts propis, com el que tinguereu a les festes d'estiu de l'any passat, sí, o bueno, qualsevol festival benèfic, o un cafè, teatre, cada vegada que actueu, clar, esteu primer en recordant-se d'un temps passat, però també esteu fent que la gent viatge a un temps passat, sí, en el qual jo crec, sí, que molts gaudiren i foren, sí, molt feliços. Quan s'acaba el concert, quan parleu amb la gent que ha estat baix de l'escenari, quines són les impressions que rebeu d'ells? Tenies que veure els comentaris que fan en Facebook quan fiquem un tema... Clar, que avui en dia també quasi és tan important. No, però que diu quan com la impressió directa. El que diuen ahir és el mateix que te diuen quan has acabat d'actuar. Sí, que saluden, això ja va 40 anys. Te saluden i te diuen, és que m'has fet recordar quan jo anava a ballar i quan no tenia nòvia i la meva nòvia, fica tu esta cançó, ai, que meravella, mira, me sent més jove que antes. I és la reacció de la gent. Sobretot les dones. Agrada, les dones, sí, diuen més. I mos encanta. Les dones també. Són més expressives. Sí, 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 no. I a més, se'n recorden més d'aquells balls que quan se feien el ball, que anaves en el picú, que un els ficava al disco, si l'altre ballaven... Els mítics guateques. Mare meva, guateques, però... Guateques, això és madrileño. En les cases... Bueno,
Así eran els diumenges per la Prà que ballàvem sí. la penya d'amics. La penya d'amics, fèiem el cauret de la penya i quedàvem en casa de una, i bueno, i allí pues, passàvem a la Prà. Sempre n'hi havia uno que tenia que ficar els discos. Perquè sempre n'hi havia el... Hasta que traguem també, que era una... com un ferro teixint amunt que podia ficar 7 o 8 discos i ficar 7 o 8 LPs i així no ho tens que fer. I anava caigent i ara ven. El problema venia quan el disc jockey, que no era disc jockey, que era uno que es ficava els discos, que no ballava, claro, i li dius, ara ponme una lenta. I aquell feia, jo què? I si voleu, per anar finalitzant, el passat, excel·lent. El present, excel·lent. Què vos faltaria? ¿O qué, pues, qué espereu del futuro de los tindre, Jaguars? Tindre salud. Primer salud. Tindre salud. Anava a dir musicalment. No, però musicalment. Altures és important. Òbviament, i això és tan important tant per a vosaltres tindre, com per a que siguem un poc més joves. I no llastimar-se, perquè, bueno, m'ha trencat el tendó de gros, però, bueno, operacions i m'ho arreglarà. Per això és tan important la salut, veus? Per això, salut. Però, sobretot, vos falta... I m'he recordat el bateria, clar. Algun somni, per alguna il·lusió per complir? Continuar conforme anem, poquet a poquet, i que no decaiga. Jo diria tal vegada gravar en un estudi, perquè tot el que tenim sona molt bé, però està gravat de directe, clar. També compensa molt això de dir-te, sona de puta mare. Tenim un reto. I és directe. Sí, sí. Tenim un reto i és... No estaria mal. Tenim un reto de fer una gravació en un estudi i instrument per instrument, mesclar, masteritzar i tal, encara que tenim la sort de que el tècnic, l'enginyer tècnic de que ens ha sonoritzat en Holanda és una meravellosa persona i com ell ho té gravat en la taula, doncs ell ho arregla i encara en fem un disc d'això. Però tot el que em trec, que són tots aquests discos que veus així, tots són gravats directes dels concerts. Estan prou bé, i se sent la gent i tal i igual, però la nostra il·lusió és fer el que han fet tots els que han gravat discos en estudi. L'enveja d'haver gravat un disc. Que pugues dir, che, aquesta toma no m'agrada, en una altra i tal. N'hi ha un disco de vinilo dels Jaguars, n'hi ha un disco de vinilo, que és un LP. De 8 cançons. De 8 cançons, que està tret d'aquests temes d'ahir, no? Que va ser una sorpresa, que em regalaren els meus fills i el gravaren, i té 8 cançons, i nosaltres volem fer això, però... En un estudi de gravació. En un estudi. Bueno, pues jo per part meva no dubte que com vos agrada tant allò que feu i com ho feu tan bé i com li fiqueu, jo crec que tant d'amor a la música, perquè si no seria impossible de fer-la, serà possible. Jo crec que sí, quan mos contraten tres vegades, quan mos contraten tres vegades i mos paguen XXX, que no sé el que serà, dona l'entrada. D'això anirem a una gravació. Bueno, si cal que no vagin un càmera i un periodista de Telepoble a Bèlgica a canvi del disc, acceptem no viatjar. Bueno, vale. Però si pot ser, en recordeu-se de nosaltres pel viatge. No té res que veure, no te preocupes. Tenim en compte que si ve al lugar, te ho direm. Vosaltres a vegades és cuenta com paga. Sí, no sol haver compensació econòmica, la compensació és moral, que no és poc. Sí. Pues ara la gent que està veient el programa a casa, els anem a acomiadar a una de les vostres actuacions que heu fet a Holanda. Per part meu, agrair-vos la presència. Ha sigut una xerrada d'allò més agradable i divertida, la veritat, que jo crec que la gent en casa també haurà gaudit d'estos minuts, del record i de l'actualitat d'este grup que, pues en certa manera, ha estat present en la vida de tantes persones de la gent. I per part meva, l'únic que queda que és llarga vida als Jaguars. Moltíssimes gràcies per estar al programa i estan obertes les portes per a vosaltres per a quan cregueu convenient, si fora possible, per a parlar del programa amb el qual ja teniu el disc d'estudi. Molt bé. Doncs moltes gràcies per haver-nos invitat. Ja saps que això estem a la teva disposició i del programa, el que faci falta. I un salut a tots els espectadors. Sí, i esperem que des del que hem parlat, el que no ens coneixen molt, que ens coneguen un poquet. De segur que sí. Que esperem. Hasta sí, el programa de festa d'esta setmana, però ens acomiadem amb música. No podíem fer-ho d'una altra manera perquè m'està parlant d'ella durant tot el programa. Es deixem amb una de les actuacions que els Jaguars va tindre a Holanda este passat mes d'octubre i recordar-vos que la setmana que ve tornarem amb més actualitat festiva de la Pobla. La Pobla en Balbona. Los Jaguars!
Gracias.